Sí, anava maca, amb aquella corona. Ai, mira, sortirà estava darrere. Anava a moure. Mira, els trabucs. Els trabucaires. Em fica molta gràcia, que dic. Quan li dic, a vegades no arribem a muntar, ai. Saps, sí, no tornem els tancs fora, dic els trabucs. Mira, comencem a finar el trabuc. Ve dels ases. Abre. La Sílvia ve per darrere. Carrer dels Ases. Vet aquest nen. Que macos aquests carrers,